Hola chicos, muy buenas. ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? ¿Todo bien? El programa Golf a les escoles ja aplega més de 7.000 nens d'arreu de Catalunya i s'inicien en la pràctica de l'esport del golf sense sortir dels seus centres escolars. Lo más importante de este deporte es dos cosas, que no nos demos con la bola y que no nos demos con el palo. L'Escola Montcau La Mola de Matadepera és un dels 56 centres escolars catalans de primària que participen al programa Golf a les escoles de la Federació Catalana de Golf. Abrimos espacio, sujetamos el palo, vale, aguanta aquí, vale, ahora deja caer y termina, quieta, quieta, el palo en la nuca, pero tú tienes que mirar a donde quieres que vaya la bola. Els pares, quan vam presentar per primera vegada el fet de participar en aquest programa i de que dins del que és l'educació física inclouríem el golf, sempre va, com amb totes les coses passa, hi va haver reaccions molt positives i algunes reaccions una mica d'entrada de rebuig. Però és normal perquè és un esport poc conegut. ¿Cómo vais? Bien, las manos, bolas bien, arriba, que no se escape, vuelve. Quieta, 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 muy bien. Vale, deja caer y termina. Quieta. Haver inclòs el golf dins del nostre currículum fa que aquest estigui més proper als alumnes, que ells el practiquin i el treballin com la resta d'esports que potser sí que estan més habituats a practicar o a treballar dins i fora de les classes d'educació física. Vamos a ver, ir practicando, acordaros. Bueno, el golf, como ya sabéis, es un deporte difícil, entonces los niños al principio les cuesta adaptarse, pero creo que cuando empiezan a pegar a la bola y ven que van mejorando, les gusta mucho. Vale, el palo un poquito más cerca de ti. Ahí, quiero que pegues a la bola, ¿vale? A ver, bien, bien, abajo, quieta. En el moment que vam iniciar el programa, també vam creure convenient, també, a part de treballar-lo dins del que seria l'àrea curricular d'educació física, com a extraescolar o fent un club de golf extraescolar els caps de setmana i anant amb els alumnes en un camp de golf. Quan va començar el golf també aquí a col·le i el vaig conèixer més, vaig començar-hi a jugar més. El que més m'agrada del golf és practicar-ho amb els amics i passar-m'ho bé. M'agradaria jugar a una competició de golf perquè és com molt emocionant i que hi hagi molta gent i que et vegi mentre jugues. M'agrada més fer un cop llarg perquè pot arribar més ràpid al forat i fer menys cops. Bueno chicos, ¿qué tal? ¿Habéis notado mejoría? ¿Sí? ¿Os ha gustado? Vale, muy bien, pues nada. Yo soy profesional de golf. Hace 3 años el Colegio Montcau La Mola me contrató para que la educación física desde tercero hasta sexto de primaria fuera compartida. La mitad del tiempo hacen educación física y la mitad hacen golf. Y entonces construimos un campo de prácticas dentro de la escuela, por lo que podemos usar el material de verdad de golf. Lo que hacemos es que los días que llueve usamos el material que nos prestó la Federación Catalana. Cuando se nos acaben las bolas, ¿qué hacemos? ¿Seguimos pateando sin bolas? Vale, acordaros, aquí no estamos, lo primero, chicos, aquí no estamos pateando. Esto es juego largo. Les competicions que nosaltres proposem, els treballs tècnics que proposa el Xema, ja són prou motivants, però a més practicar un esport que normalment alguns dels alumnes no farien fora de l'escola representa un punt a favor per poder-lo practicar i que sigui més motivant. Despacio, sujeta el palo arriba, que no se escape, vuelve. Quieta, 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 muy bien. Venga, uno más.